quan tenim un foc encès en una llar de foc, moltes vegades seguim veient la flama, el foc ens segueix escalfant, però arriba un moment en el qual, si no ventem aquell foc, ja no hi ha marxa enrere. I per molt que ens segueixi escalfant i per molt que la flama segueixi viva, si no hem ventat quan tocava, en un moment o altre s'acabarà apagant i no hi haurà marxa enrere. I això nosaltres creiem que és el que està passant en aquests moments a la nostra ciutat, pel que fa a l'àmbit del comerç. Veiem que és una ciutat que s'està apagant i veiem que és una ciutat que s'està apagant a diferència del que està passant en altres ciutats mitjanes del país, com Vilafranca del Penedès, Vilanova i la Geltrú o Granollers. Per tant, si hi ha altres ciutats mitjanes del nostre país que viuen una situació diferent, una situació millor comercial respecte a la nostra ciutat, ens hem de preguntar què s'està fent malament i què no està fent el govern de Junts. Una pregunta que ens fem nosaltres i que lamentem que no es faci el propi govern. Nosaltres, quan plantegem aquest tema, el govern el que diu és que tot va molt bé. Per tant, tenim un govern cofoista, un govern que està tancat al seu despatx, un alcalde que està tancat al seu despatx i que no és conscient de la situació en la qual està el comerç de la nostra ciutat. És una situació que veu tothom, que veuen els comerciants, que veu la ciutadania en general i que no veu el mateix alcalde.